Hola, sóc la Bet. A mi m'ha agradat molt aquest conte, titulat Germans. Vam anar a veure una presentació que va fer la noia que l'ha escrit i la que l'ha dibuixat i ens el va dedicar. M'ha agradat molt perquè les il·lustracions estan molt ben fetes i el pots començar a llegir des d'aquí o des d'aquí. La noia pensa que el seu germà és un mico i el noi troba que la seva germana és un rinoceront. La germana creu que les coses que vol ser de gran no són possibles i que són ploramiques. Però troba que ningú explica contes millor que ell. I quan va de colònies el troba molt a faltar. El germà pensa que ella és una pesada i una avorrida, però troba que ningú fa torres tan altes com ella i que no té por dels monstres que viuen a la seva habitació. I un dia senten un soroll. I si voleu saber què passa, llegiu el llibre. Adeu!